representación de Santo Antonio. Una amiga, Don Gómez, por Domínguez de Vigneres. Doncs moltes gràcies per venir aquí a la Corrida del Poder. Esperem que la gaudiu i que la disfruteu. Bon dia, Joan Pujol de Manresa, un any més aquí a la Corrida de Porreig. Aquest any, quin bestiar portes? 27, en total. 27. Hi ha les mules per portar els carros vostros, per 15 carros d'aquí de la festa. Hi ha 3 carruatges i el cavall de la bandera, el cavall del mossèn, i bueno, un poni, 27 en total, 27 animals. Això és veure molta gent, és molta logística. Sí, això són 3 camions, com veieu aquí darrere. Ah, també portem els cavalls per la secció hípica dels Mossos d'Esquadra, que també els cavalls són nostres. Són 3 camions, 2 cotxes amb remolc i 12 persones. Aquests cavalls que se diuen Mossos d'Esquadra ja estan acostumats, ja els hi se diu habitualment o és la primera vegada? Sí, sí, habitualment ara fem el lloguer dels cavalls dels Mossos d'Esquadra. Quan surten a una festa van amb cavalls nostres, habitualment, sí. Molt bé, i què et sembla? Aguantarà el temps? Sí, sí, ja el tenim. El dematí no ho tenia tan clar, quan carregàvem nosaltres a les 6, estava plovent a Manresa bastant, però res, ha sigut arribar abans de Sallent i ha parat i bé. Jo crec que sí que aguantarà, ara ja amb 2 hores més ja ho tenim llest, això. Molt bé, et deixem perquè està això a punt de començar i gràcies per venir. Gràcies a vosaltres, molt bé. Un animal, avui teu ara. Un, dos, tres, quatre, cinc, cinc i dos que vigilen. Set animals per correr l'animal. Ara tindrem d'alguna cosa. Venim de Prats de Lluçanès i d'altres pobles de la comarca i som l'Associació Carreters de Lluçanès i avui hem vingut amb, em sembla, 11 animals. Hi ha cavalls i matxos i una burra també, i llavors enganxarem un parell de jardineres amb 2 matxos i un altre amb un cavall molt maco, i sobretot el carro que tenim més emblemàtic de la colla de Prats és un carro que va carregat amb troncs de fusta i cultiven 4 cavalls bretons així tot forçuts i macos. I llavors també enganxarem aquest carro, que és de palla o de menjar, amb 2 matxos a la llarga. I bueno, bàsicament serà això. Ja fa bastants anys que venim,
Primer, el meu pare, que ja fa anys que no és entre nosaltres, però també li agradava molt venir aquí al poble, perquè ell era també d'aquí de la comarca, i sempre que ha pogut va participar mentre va poder, i ara amb tota la colla ho anem continuant i a veure si tots hi participem. Doncs molt bé, per venir aquí a Porreig, i gràcies, i fins l'any que ve. Gràcies, si no vol. Bueno, vam començar l'any 2014 amb una petició de l'Ajuntament de Barcelona per participar en els Tres Tombs de Barcelona, i allà doncs vam començar a treballar, vam començar a fer-ho. A partir de llavors, doncs, bueno, hem anat fent, hem anat col·laborant amb Tres Tombs i amb actes de representació. Per tant, la seva funció és només d'exhibició? No tenim ni animals propis. Vull dir, és una cosa que és embrionària, que esperem que en algun temps doncs això vagi endavant, però de moment és algú molt a nivell personal dels agents, vull dir, són agents voluntaris, que en un començament treballàvem amb els animals propis de cada un, i bueno, i que hem anat fent coses. Llavors, doncs, normalment fem això, actes de representació del cos en Tres Tombs i en festes, o de participació en actes solidaris i coses així. Quanta gent són d'aquests ginets? Bueno, a la secció som una trentena de persones. Per exemple, a part de Barcelona, els Tres Tombs de Barcelona, aneu a una altra població, així habitualment? Sí, divendres vam estar a Deltebre, la setmana passada vam estar a Martorell, i ara pròximament doncs, tenim altres peticions que encara hem d'acabar de concretar també per anar-hi. Quina és la reacció del públic? El públic, vull dir, ho veu amb bons ulls, us aplaudeix, no us coneixia? Bueno, en principi som uns grans desconeguts, no? Mica a mica ens van coneixent a tothom, perquè bueno, procurem anar fent diferents poblacions, no repetir poblacions, precisament per això, no? Perquè tothom tingui un espai per donar-nos a conèixer. És un servei també més de proximitat, que ens va molt bé per relacionar-nos també amb el ciutadà, perquè s'acosta a fer-se fotografies, a tocar els cavalls amb els nens. És un servei molt maco i molt agraït. Per tant, avui és el primer cop que venen aquí al Berguedà, venen aquí a Porreig. Coneixia la corrida? Al Berguedà no havíem vingut mai. És el primer servei que fem aquí al Berguedà. I la corrida la conec de molts anys de coneixença de què existeix i de lo que es fa, però no hi havia estat mai. Molt bé, doncs gràcies per venir i l'esperem un altre any. Bueno, gràcies a vosaltres i a l'associació dels Tres Tombs d'aquí per haver-nos convidat i haver-nos donat l'oportunitat d'estar avui aquí amb vosaltres i disfrutar d'aquesta festa. I aquí a la corrida també tenim present l'Escola Sant Martí de Porreig. Estem parlant amb el Joan, de l'AMPA. Joan, quants nens i nenes col·laboren avui? Venen aquí al carro aquest de la comissió. Doncs, bueno, cada any ens falta espai. Aquest any ens han deixat dos carros i em penso que som una cinquantena de nens. Quines edats? Doncs mira, totes les edats. Que els més grans van amb ruc, em penso, i a partir de tercer doncs van aquí al carro. Hola, de quina escola sou? Som de l'escola Fred Mata, de Porreig. I quants nens sou als carros? Els carros en total hi pujaran aquest any i seran uns 29 nens. Uns 29 nens? 29 nens. Sí, 29 nens, un èxit de participació aquest any. I tenim dos carros que haurem d'anar a fer tots per anar-los omplint i estem molt contents. La veritat és que ha respost molt bé la gent de l'escola Fred Mata i molt animats per participar d'aquesta festa del poble. Presentació.
que és normal que han menjat. Va, bravo. Sant Antoni Abad, lliure'ns de tot mal i de les ventures que no es falta el pa. Sí, ja us deixo la corda. Mai que haig de passar un grup, ja. Què és fent, eh? No, he d'anar a buscar el grup. Perquè també la tenia de portar, no? De... Ah, eh? Quin és el vostre nom? Hola, jo sóc el Martí i sóc el padrí del 2019 d'aquí Porreig. Hola, sóc l'Adrià, sóc l'hereu del Porreig. Jo sóc la Marina i sóc la nova pubilla de Porreig. I jo sóc la Jana i sóc la nova dama. Esteu contents d'estar aquí a la corrida? Molt, molt, molt contents de poder representar el nostre poble com de la millor manera possible i, bueno, esperem que sigui per molts anys més la corrida i tot plegat. Sí, i tant, veure-la d'un altre món, bueno, d'una altra manera i tal. Molt, és molt guai poder estar dintre de la corrida i no veure-la des de fora. Bueno, una mica el que han dit els meus companys. Moltes gràcies. Que no ens falta el cor.